Estem a Kourou, a la Guaiana Francesa. Des d'aquí és d'on es llença el famosíssim i immens coet, l'Ariane 5, un dels coets emblema de l'Agència Espacial Europea, i des d'aquí, pròximament, es llançarà la següent versió, l'Ariane 6, que és un coet que en principi ens hauria de portar moltes alegries. Què fa l'ESA? Doncs bé, en l'àmbit de programes tripulats, d'aquestes aventures de les que estem parlant de trepitjar la Lluna, anar a Mart, l'ESA podríem dir que va una mica a remolc dels Estats Units. Per tant, que hem dit que els Estats Units on volen anar? Volen anar a la Lluna amb el programa Artemisa. Al final, l'Agència Espacial Europea el que fa és pujar-se a aquest carro i acompanyar a aquesta missió. Com? Doncs amb molt bona ciència. Estem, per exemple, col·laborant en un dels mòduls de la nau Orion, que està fent la NASA, un dels mòduls s'està fent des d'aquí, des de l'Agència Espacial Europea, i també col·laborarà en el cas de que es faci una estació que orbiti al voltant de la Lluna, que es diu Gateway. També l'Agència Espacial Europea s'encarregarà de fer una part. Però, en realitat, el que som bons aquí no és tant en aquestes missions tripulades, sinó en fer missions robòtiques, en exploració del sistema solar. Estan a punt de llançar-se algunes missions apassionants i entre les quals jo voldria destacar una que es diu JUICY, que estudiarà Júpiter i les seves llunes gelades. Estudiarà Ganímedes, estudiarà Europa. Són unes llunes que tenen una crosta de gel i a sota tenen un oceà i on pensem que és un dels llocs on hi hauria més possibilitats de trobar vida. Per tant, aquestes missions són fonamentals per començar a entendre aquests mons gelats però que alhora tenen un oceà i que qui sap si en el futur podrem fer missions que vagin, entrin a dintre d'aquests oceans que hi ha sota de la crosta de gel i podríem trobar-hi vida. Altres coses interessants, per exemple, s'ha anunciat recentment que l'Agència Espacial Europea tornarà a Venus. Venus és un planeta molt semblant a la Terra, o ho va ser en el seu moment, en quant a mida, s'assemblen moltíssim i en quant a algunes característiques, i hi ha una missió que serà més o menys al voltant de l'any 2030 que es diu Envision i que anirà a estudiar aquest planeta, sobretot per intentar entendre per què, sent tan semblant a la Terra, ha evolucionat d'una manera tan diferent i s'ha convertit ara mateix en un infern amb temperatures brutals, pressions increïbles, pluja d'àcid sulfúric. Acompanyen aquesta missió a Venus de l'ESA i amb dues missions de la NASA que també aniran a Venus. Per tant, Venus s'ha posat de moda i a les pròximes dècades podem tenir notícies molt xules d'aquest planeta. I ara, des d'aquí, des de Kourou, pujaré de nou a la meva nau, que ja fa estona que no hi pujava, per anar a visitar l'Estació Espacial Internacional i explicar-vos tot el que s'hi està fent allà.